El Corte Inglés ha obert les seves portes a Tarragona. Els números no poden ser més eloqüents. 165 milions d'inversió, 863 llocs de treball i 38.000 persones, les que van visitar el centre comercial el seu primer dia. Sí. Per xafardejar una miqueta i veure el que hi ha i a veure si ens agrada alguna cosa de lo que hi ha per aquí. Jo volia buscar la zapateria però encara no l'he trobat. Suposo que la trobaré en un moment. Pues mira, avui el primer dia ja m'ha agradat vindre a veure-ho perquè m'ha fet molta il·lusió l'obertura d'aquest magatzem i ja et dic, soc clienta de Barcelona fa molts anys, tinc la targeta inclús i bueno, estic encantada de que ho hagin posat aquí. Que vingui tothom a comprar, que és preciós, bonic, després de tant temps esperant que arribés aquest moment, ja és aquí, i bueno, almenys a donar un vol, i a conèixer la gent que hi ha, venedores molt maques, i bueno, donar un vol, no? La veritat és que és un dia molt feliç per nosaltres perquè ja per fi hem obert les portes a la ciutat de Tarragona per servir a tots els pobles i ciutats de tota la comarca de Tarragona i ha sigut molt especial perquè hem tingut una sorpresa molt agradable amb moltes persones, bastantes desenes de persones a les portes que esperaven el moment d'obertura. No? Jo crec que serà molt bo per tothom, per tot el comerç en general de Tarragona serà important. Nosaltres venim amb les ganes de sumar. I això, tenim experiències en altres ciutats que ens ha passat i ha sigut molt positiu. Per tant, serà positiu per la ciutat de Tarragona i serà positiu per tots els pobles i ciutats al voltant de la ciutat. Bé, nosaltres hem tingut una oferta de treball molt àmplia, més de 22.000 currículums es van presentar en el seu moment, al llarg de tot el procés de selecció, i en aquest moment avui obrim amb més de 800 persones, més de 800 llocs de treball que oferim aquí a la ciutat de Tarragona. Vull dir, i no només gent de Tarragona, sinó també gent de Reus, gent de Cambrils, Salou, de tota la província. No? Per tant, no puc dir-te una xifra exacta de tants de Tarragona, tants de Reus, tants de Cambrils, tants de Salou, però el lloc de treball és molt ampli i repeteixo, són més de 800. Home, nosaltres esperem que tota la gent, tot el públic, tots els clients els agradi l'oferta que presentem. És una oferta completa, això és important dir-ho perquè també ens preguntaven si venia una part reduïda del Corte Inglés, de l'oferta del Corte Inglés. No, és l'oferta completa del Corte Inglés que avui s'ha posat a disposició de tots els clients, més o quasi 3 milions de referències per home, per dona, per joves, per nens, etc., per gent que li agrada fer esport i coses de la casa, és a dir, que és una oferta molt àmplia, molt completa i que esperem que agradi. Home, jo crec que és un avantatge ja no per nosaltres, sinó per la ciutat en general. Vull dir, ens feia falta una ciutat que està en creixement i a més que comercialment s'està veient a tot el que és la província de Tarragona, que t'instal·lin un Corte Inglés jo crec que és un benefici per tots. Suposo que més per ells perquè són qui són, però suposo que en general per tota la gent de Tarragona jo crec que més que res per la gent que pot arrastrar el Corte Inglés. Jo crec que és un benefici, crec. Sí, no, a veure, més això, jo sempre he pensat, nosaltres fa 5 anys que estem aquí, i jo sempre he pensat que Tarragona, el casc antic, tot i que jo soc d'allà, el Serrallo, la Rambla Nova, i aquesta zona sí que està en construcció, però clar, és una zona dormitori, que dic jo, que la gent treballa, s'aixeca molt aviat, se'n va a treballar i llavors arriba a dormir. I ara jo crec que des que se va començar a construir el Corte Inglés, amb aquest principis del 2009 fins ara enguany el 2010, jo he vist bastant més moviment. I llavors, i l'acceptació aquella de l'expectació de dir, hosti, cobren un Corte Inglés i tal, i jo crec que ara, jo podria dir que ja estem dintre de la ciutat. Ara ja som Tarragona també.